ha sigut una cosa molt de cop, no? Perquè em van trucar una setmana abans d'estrenar i he assajat en 4 o 5 dies ja un mogollon de text, que la feina va ser meva d'estudiar-me'l perquè portava molt temps sense estudiar, però bé, això, clar, no he viscut el procés, no sé ben bé com es va plantejar des del principi, no sé si entre totes ho van portar aquí. Jo ja m'he trobat fet i jo he hagut de fer el que hi havia. I, per exemple, el meu personatge ja entra, em van dir que sigui molt patètica, i realment ja és molt patètica, o sigui, no sé si és que ha begut molt aquesta dona a la seva vida o no ha begut mai a la seva vida, però entra, ja s'ha polit una ampolla sencera de cava i segueix bevent durant l'obra. O sigui, imagina't el punt que pot arribar a estar aquesta dona i lo perillosa que pot arribar a ser aquesta dona amb un casament que ni té ganes de ser-hi, hi ha gent que per ella és absolutament indesitjable i borratxa com una cua. És un còctel explosiu. Fill de puta! Hola. Hola, preciosa. Hola, Georgiana. Perdoneu. Jo crec que és més patètica que còmica, però dintre d'aquest patetisme, tractat d'aquesta manera, és bastant còmic. Ei, Nena, estàs bé? no, estic fotuda. Ei, què és el que no va bé? Ens ho pots dir, a nosaltres no li direm a ningú, t'ho juro. No, et farà bé parlar. Meredith, perquè tu i la Francis no aneu a veure si ja han obert el bar. I per què no ho mires per la finestra? Bé, d'acord. Però, nenes, primer m'haig de canviar aquestes sabates, eh? No suporto aquesta tortura xina ni un minut. Hola, Francis. Hola. Escolta, ja sé que no ens coneixem de res, però em sap molt greu que em vegis d'aquesta manera. No pateixis, Jesús també plorava. Veus aquell cambrer de la calva? Si flirteges una mica amb ell, et donaran un poll de xampany. Ui, no ho puc fer, no. Jo sí, però us el beureu vosaltres, el xampany, perquè jo... Tu ets creient. Sí, ja ho sabem. El meu personatge està secretament enamorada d'un exnòvio de la núvia. I sempre hi ha hagut molt gelos, molt ressentiment cap a la Tracy, que és la núvia. Sisplau, no fotis que tot això és pel Tom i Valentine. Quan he entrat pel passadís de l'església, el primer que he vist ha sigut el seu clatell. Saltava a la vista. L'he reconegut pel trianglet que se li fa al coll, just, saps on comencen els cabells? Saps quan es converteixen en 2 punts que són més foscos que la resta? Sempre ho he trobat molt sexy. Me l'he estat mirant durant tota la cerimònia. La manera com la llum li il·luminava la cara i tu, ben juro, m'ha trencat el cor. I després, fora, l'he vist parlant amb aquella puta que duia un vestit blau marí sense esquena. Vull dir que gairebé se li veien les galtes del cul. Tot i que el text s'hagi tirat més, el muntatge s'ha tirat més a comèdia, el text és el text i és el que hi ha, i es diuen coses molt grosses i molt tremendes. I ell li somreia amb el mateix somriure que a mi em feia sentir que jo era algú important per ell. I aleshores m'ha vingut tot ben. Les estones que seia esperant la seva trucada. Els dies que ho deixava tot per fer el que ell volia. El dia aquell que vaig haver d'agafar aquell cony de taxi per anar a avortar perquè fotia tant de fred que el meu cotxe no m'arrencava. I després aquella nit terrible, fatal, que em vaig passar asseguda davant de casa seva amb els ulls fixos al descapotable bordeus de la Tracy, desitjant estar morta. Aquella nit vaig començar a fumar. Sí. I si mai em mor de càncer serà culpa del Tom i Valentine! Em sembla que m'estic tornant boja. Es parla de tot, es parla de gelosia, es parla d'abusos sexuals, es parla de moltes coses, però sempre agafat des de l'altre punt. Que sí, d'acord. D'acord, jo em vaig casar amb el Chuck Berry, el segon bon partit més gilipolles del nombre. Això va ser perquè necessitava una mica d'estabilitat. I vet aquí en Tom i Valentine disposat a arrencar-li el vestit blau marí, aquella puteta escarransida i a follar-se-la fins que m'exploti el cap. Ai, Déu meu, m'agradaria ser ella.
diguis això! I tant que ho dic. Porto al damunt més de $100 en roba interior superincòmoda que m'he comprat al Victoria's Secret expressament perquè ell me l'arrenqués. És una comèdia intel·ligent, és una comèdia de personatges, però no deixa de ser una comèdia i tal com l'ha dirigit el Víctor, tira molt cap a la comèdia. Si agafes aquest mateix text i el portes cap a una altra banda, podria ser molt més... Bé, doncs vam tancar aquell bar i després em va dir si volia que anéssim a un lloc on poder estar sols i jo li vaig dir, mira, no és gaire bona idea. Jo estic casada i tinc un fill i un cop ho vaig haver dit, vam anar de cap. Va ser com si ja no me n'hagués de preocupar, senzillament ens vam tornar bojos i ho vam acabar fent al fons, just darrere dels contenidors, al pàrquing. Uau, doncs que malament. Ui, Trisha, va ser el millor polvo que he fotut mai a la meva vida. Mai més tornaré a sentir pudor d'escombraries sense pensar-hi. El meu personatge és una amiga, entre cometes, de la núvia. Totes som les 5 dames d'honor i dic entre cometes perquè a mesura que va passant l'obra, de fet ni a mesura que va passant l'obra, només entro i ja estic al revés, no? Però el que realment desitjo és que ben aviat perdi aquesta cara tan bonica que té. La perdràs, com tots els guapos. Es tornarà un d'aquests vells de cara pelada. Sí, se li posarà un nas vermell, d'aquests tipus Ted Kennedy, d'aquests que se'ls posa tots els tios guapos després de tota una vida de beure massa. I una panxa cervetera. I li cauran els cabells. Sí, pantalons verds, d'aquells que són massa ajustats. I li tornarà a canviar el parell de botelles. No farà res de tot això. Serà cada cop més atractiu a mesura que envelleixi. No guanyarà ni un quilo i portarà sempre samarreta i texans i serà tan guapo que farà mal només de mirar-lo. I jo, en canvi, seré grossa com una casa. Portaré massa maquillatge, no em quedaran cabells després de tota una vida de permanents i tindré càncer de pell per haver pres massa lloc allà quan anava a l'institut i un bon dia em despertaré i seré morta. Ens dediquem a posar-la verda, bàsicament. Sabeu a la revista Glamour aquella part d'estàs in o estàs out? Ella sempre està in. I nosaltres estem out. Aquí la tenim, la dona perfecta, la més in. És guapa, té un cos magnífic, una carrera brillant i ara s'ha agenciat un marit ric que ves al terra per una ella trepitja, però... no té cap amiga! No es pot tenir tot! Ai, de cop i volta em sento molt millor. No us ho podeu ni arribar a imaginar. Que la gent no es pensi que és una obra d'aquestes com la gent n'hi diu, no? Alternativa i... És alternativa perquè estem en un teatre alternatiu, però l'obra és comercial, és comèdia i és per passar-s'ho bé.